El president de la Generalitat, José Montilla, s'ha reunit amb Johan Cruyff, el nou seleccionador català de futbol. La trobada ha tingut lloc aquest matí al despatx del president, al Palau de la Generalitat. Durant més d'una hora han parlat sobre els nous projectes de l'holandès a l'entorn de la selecció catalana de futbol. Hem estat xerrant una llarga estona dels seus projectes, de la seva escola, de la seva fundació, la tasca important que estan fent, de l'etapa aquesta nova, al capdavant de la selecció de Catalunya, amb el desig de que segur que es jugarà molt bé, no? I a més es jugarà amb els millors equips. Johan Cruyff va ser presentat com a seleccionador de Catalunya el passat 9 de novembre davant d'una gran expectació mediàtica. L'acord amb la Federació Catalana de Futbol preveu que l'exjugador i entrenador del Futbol Club Barcelona estigui al capdavant de la selecció durant els propers 4 anys.